vull demanar una cosa. Com que els que som aquí, no sé si podrem anar amb la cadena humana, perquè som grans, ja en fem molt, jo diria que aquí mos donguéssim tots les mans fent una rotllana, i va, i farem la nostra cadena. Si hi tots els embranzida i que l'hora que es fes quan diguis prou, s'aguanta molt.